Hola, què tal? Soc Javi i avui venim a descobrir Moixent. Si ja coneixies alguna cosa d'aquest municipi valencià, segur que era aquesta figura de bronze coneguda com el guerrer de Moixent, però aquest poble té molt més que oferir-te. M'acompanyes i ho veiem? En el terme municipal de Moixent hi ha restes de períodes de la història, destacant abrics prehistòrics, a mar rupestre, assentaments d'època ibèrica o elements defensius medievals. Però una de les mostres més representatives de l'arqueologia de Moixent és aquesta, el poblat ibèric de la Bastida de les Alcuses. Aquest impressionant paratge alberga una ciutat ibèrica del segle IV abans de Crist. Es conserva un fantàstic recinte emmurallat amb torres i portes fortificades. A l'interior, una sèrie de carrers distribueixen la circulació entre els barris de cases. Un parell de miradors ens deixen unes vistes espectaculars. El jaciment està obert al públic tot l'any i compta amb visites guiades gratuïtes. A més, en el recorregut hi ha equipaments interpretatius com aquestes fantàstiques maquetes de bronze. També s'ha fet, a escala natural, una reproducció d'una casa de l'època. Així, podem comprendre com van viure i van organitzar les seues vides els habitants de la Bastida. Si seguim en la història, podem anar al Museu Arqueològic Municipal, que, començant des de les troballes més antics, ofereix al turista un recorregut cronològic per la història de Moixent. L'accés i la visita guiada també són gratuïts. A pocs quilòmetres i en plena natura trobem el Bosquet, un vell embassament històric declarat bé d'interès cultural el 2005, a causa de la seva gran importància, el seu altíssim interès hidrològic i, per descomptat, per tractar-se d'una de les poques obres d'aquest tipus en la Comunitat Valenciana. De les muntanyes del Bosquet prové aquest rierol conegut com l'Assur, un vell paratge connectat amb el restaurat Llevador Públic de Moixent. A més, tenim aquestes escales que ens porten directes cap a la Torre dels Coloms. Seguim! A la part alta de la muntanya s'alça aquesta magnífica Torre de Vigília, la Torre dels Coloms, una estructura fortificada que forma part del sistema defensiu de Moixent. Una vegada situats al poble, podem recórrer a peu els carrers del seu casc antic, on a més de tranquil·litat i calma, podem gaudir del seu patrimoni i el seu encant. El que veus darrere meu és l'església de Sant Pere Apòstol, una església amb molta història, ja que és el resultat de la barreja entre les cultures visigoda, la musulmana i la renaixentista. Pel costat de les tradicions, el poble moixentí celebra festes molt variades durant tot l'any. Entre elles, algunes de les més característiques són les de Setmana Santa, les festes patronals d'agost o aquesta, la de moros i cristians, que habitualment se celebra el primer cap de setmana de novembre. Música, color i un ambient immillorable envolten els carrers de Moixent durant aquestes festes. Les fèrtils terres de Moixent i la cura tradicional dels seus agricultors deriven en productes d'altíssima qualitat. Entre ells es troba l'extraordinari oli Verge Extra que es produeix a la cooperativa Sant Pere Apòstol. Un dels seus olis, el Pagos del Guerrer, elaborat amb la varietat autòctona Rosal, ha estat premiat diversos anys consecutius com millor Verge Extra amb denominació d'origen de la Comunitat Valenciana. Un altre dels productes més cotitzats és el vi. Així, trobem diversos cellers productors, com Pago Casagran, celler del Roure, en la qual ens trobem, i Sant Pere. Aquestes dues últimes pertanyents a l'associació Torres d'Alforins, on els seus vins artesans i ecològics complauen els paladars de Moixent. Però sense dubte, una de les coses que menys ens crida l'atenció és la gastronomia.
D'aquesta manera podem gaudir de riquíssims plats locals, com l'arròs al forn, la gatxamiga o el gazpacho moixentí. Aquest guarda tota l'essència de la manxa i inclou en els seus ingredients el pollastre, el conill de muntanya i fins i tot, en temporada de bolets, els fantàstics pebrassos. A més, la peculiaritat d'aquest plat és que es condimenta amb pebrella i s'hi serveix per separat, una combinació boníssima. Si ens queda espai per a les postres, sempre podem provar els dolços típics de Moixent. Jo que tu no me'ls perdria. Jo em quede per ací. Espere que ho hagis disfrutat. Et veig a la propera, veritat? Si t'has quedat amb ganes de més, sempre pots accedir a la pàgina web de Moixent, on, a l'apartat Audioguies, tens informació sobre tot el que t'acabo d'explicar, i més encara. Ens veiem!